La Conca de Barberà ha posat en marxa una taula de reactivació econòmica per remuntar la situació provocada per la Covid-19. A través de Conca Activa, aquest dijous ja s'ha celebrat la primera trobada amb més d'una trentena de participants. De forma virtual va ser un primer punt de trobada amb els agents industrials, sindicals i també polítics. L'objectiu de l'organisme del Consell Comarcal és definir línies estratègiques per reimpulsar l'economia local. Aquestes trobades tindran continuïtat amb taules sectorials i es recolzarà amb el suport del Servei d'Ocupació de Catalunya. Hem vist realment com està la nostra comarca. Tots han sentit els problemes que tenen uns i els problemes que tenen uns altres, de diferents sectors. Ara, a partir d'ara, farem reunions periòdiques sectorials que arribarem a fer un pla estratègic per poder desenvolupar-lo junt amb el SOC per fer front a aquesta gran crisi econòmica que ens ve al damunt.